Avui preparem molla al forn a l'estil d'Euskadi. Per fer-la necessitarem una molla d'1,5 kg, 1 kg de patates, 2 cebes de figueres, 2 pebrots verds, 2 grans d'all, julivert i mitja copa de vi blanc. Per començar, piquem l'all i julivert i el reservem. El peix el necessitem sense el cap i les espines, això ens ho poden arreglar a la peixateria. El cap i les espines ens serviran per fer un bon brou per a una altra recepta. Pelem les patates i les tallem a rodelles no massa gruixudes. Posem oli en una paella, l'escalfem i fregim les patates. No ens han de quedar daurades, només cuites. Les anem fregint per tandes i les anem posant en una plata de forn. Tallem les cebes i el pebrot a juliana. Les salem i ofeguem a la mateixa paella. I un cop cuita posem la verdura damunt les patates. Agafem la mollera i la posem damunt les verdures. Salem i l'amanim amb una mica d'oli. Afegim mitja copeta de vi blanc i enfornem a 180 graus amb el forn preescalfat. Al cap de 15 minuts controlem la cocció. I ja per acabar hi afegim l'all i julivert. I ja el tenim, un plat de peix fàcil i que podem tenir mig preparat amb antelació i coure el peix just a l'últim moment. També podem fer aquesta recepta amb altre tipus de peixos. Amb bonítol queda fantàstica. I no marxeu sense subscriure-us i deixar-nos un like. D'aquesta manera contribuïu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.